Us hem reunit a la família més íntima per explicar-vos una cosa important. És que la meva la família més íntima som un món. És igual. La qüestió és... El Pau i jo ens casem. No, heu caigut en la convenció social del matrimoni. I com serà la festa? Pensàvem en una cerimònia íntima. El bar Pau. Doncs aprofito i em caso amb el Lula Lula. Que bé, boda doble amb el meu fill. Què? Desperta. Per què? Falten 5 minuts perquè comenci el casament. Com? M'he d'anar a dutxar. Li havia dit als meus germans que vinguessin a conèixer, però ara veig que no. Un moment. Perdó. Hola, Pau. Què és aquesta gentada? Convidats de la meva mare. No entenc per què sempre s'ha de posar les nostres vides. Tampoc és tanta gent. Però si aquell d'allà és el president del govern. Hola, Pau, que seas feliz en tu matrimonio. Vaig a rentar-me la cara. Passa res, fill? Me l'has liat, mama. El cura ha trucat i diu que vindrà d'aquí una hora. Anem a buscar el cura. Així trigarem molt menys d'una hora. Tots a buscar el cura! Pau, surt. No, necessito pensar. Deixa'm. Pau, la gent que hi ha aquí fora, al capdavall, són amics teus. Els coneixes a tots. No és per res, però m'estic enterrant de tot. No et preocupis, ara estem casats i si tenim problemes els afrontarem junts. D'acord, sortim a fora. Ens han deixat sols al bar el dia del nostre casament? On ha marxat tothom? No ho sabem. On hem sortit ja no hi havia ningú. Què haurà fet la Conchi? Si voleu anem al vostre pis i jo us caso allà. Pots casar-nos de forma legal? Soc diplomàtic, ho puc fer tot. Gràcies, tiet. I jo us declaro marit i marit, ja us podeu besar. Bravo! T'estimo, Pau. Tot i que no hagi estat perfecte, és el millor dia de la meva vida. Aquí no hi ha cap cura, però n'hi ha un que diu que l'engegarà. Pregunta-li si ens pot casar.